Des de la regidoria de Medi Ambient hem posat en marxa una iniciativa per recuperar la biodiversitat de totes les aus al nostre municipi. Esta iniciativa tindria 3 línies bàsiques d'acció. La primera d'elles consisteix en la col·locació de caixes nius en totes les àrees verdes del municipi, incloent també les àrees verdes que estan dins dels col·legis de Sant Joan d'Alacant. La segona línia d'actuació és una línia d'actuació molt més concreta, que seria el projecte ambiental de recuperació de l'oroneta cua blanca al nostre poble. Hem observat que aquesta espècie, que tradicionalment habitava la zona urbana de Sant Joan, ha anat abandonant aquestes zones per anar-se'n a la perifèria del nostre territori. Este projecte se podria resumir en base a diverses accions concretes, com són recuperacions de zones de fang, juntament amb un mapeig per a poder estudiar la seva evolució i controlar aquestes poblacions. Aquestes accions van encaminades a fer més compatible tota l'àrea urbana, de manera que minvem els efectes de l'expansió urbanística dels últims anys i al mateix temps recuperem biodiversitat que també s'aprofita com una espècie de control biològic contra insectes de tot tipus, inclús el mosquito tigre. La tercera línia d'actuació és la línia educativa, ja que considerem que no podem protegir sense identificar i sense conèixer, i per tant se concreta en una sèrie de tallers informatius sobre el tipus de pardals i d'aus que tenim a tot el municipi i també informem concretament de les característiques de l'oroneta cua blanca. De fet, considerem que aquesta és una manera molt propera d'explicar l'entorn als xiquets, ja que, per exemple, en el cas de rajoletes hem trobat fins i tot a 70 nius en la façana del seu pati. Des de la regidoria de Medi Ambient considerem molt important aquest tipus d'apostes, ja que no només van dirigides a espècies amenaçades, sinó que també espècies comunes que s'estan veient afectades per l'evolució urbanística dels últims anys. L'aposta per la biodiversitat és una aposta per una millora de la qualitat de vida.